El president del govern, Pedro Sánchez, ha mantingut una breu trobada a Sevilla amb l'expresident dels Estats Units, Barack Obama. L'encontre s'ha produït al Palau de Congressos de la capital andalusa després que els dos mandataris participassin a la Cimera Mundial del Turisme. Segons ha informat Moncloa, Obama i Sánchez han parlat de la situació dels joves, la lluita contra el canvi climàtic i la igualtat entre homes i dones. Obama ha estat el principal reclam d'aquesta cimera de turisme. En la seva intervenció, l'expresident dels Estats Units s'ha mostrat preocupat pels populismes que han sorgit al seu país, al Canadà i a Europa, i també ha criticat el Brexit del Regne Unit. Muchísimas gracias, Chris.